Si et lies amb tants, es pensaran que ets una tia fàcil. Tu vols fer batxillerat tecnològic? Però si això és de tios. Uah, que bord de la profe. Li ha vingut la regla o què? Si fos un tio, segur que em deixarien sortir de nit fins més tard. On vas tan curta? Però si sabeu tot... No t'han vist tant, si no és una monja.